Una visita guiada al refugi antiaeri del grup escolar Renaixença va posar aquest cap de setmana el tancament a la presentació d'un nou itinerari audioguiat dels espais de memòria de la ciutat, en aquest cas sobre els bombardejos de l'aviació franquista a Manresa. Durant la Guerra Civil, l'aviació franquista, ajudada per les de Hitler i de Mussolini, van executar bombardejos sistemàtics contra una població civil indefensa, que van provocar més de 5.000 morts a Catalunya. Manresa va ser bombardejada el 21 de desembre de 1938 i el 19 de gener de 1939, accions que van provocar la mort d'un mínim de 35 persones. Van ser els franquistes, però podien haver estat els italians, podien haver estat els alemanys, perquè les aviacions estaven plenament coordinades i aquí va tocar la franquista. Era els últims dies de la guerra, no tenien cap necessitat de matar, perquè la guerra la tenien guanyada feia dies, però volien implantar la dictadura, volien crear el pànic, desmoralitzar la població civil. Tot això és molt important que ho visualitzem, que ho recordem, que ho tornem a conèixer, que pensem què significava aquest espai, que té molta història, què significava de cop i volta sentir la sirena i deixar-ho tot i córrer cap aquí, sabent quan entraves però sense saber quan sorties, i per tant pensant què podria ser de la teva família, sobretot quan anaves sentint els sorolls de les bombes, no?, i les destrosses que produïa. Aquest nou itinerari proposa un recorregut pels diferents espais que conserven la memòria de la Manresa bombardejada i també dels diferents esforços que els manresans van fer per protegir-se de les bombes. Es proposen 24 localitzacions i per a cadascuna d'elles una extensa informació històrica que permet conèixer els fets i les seves conseqüències. L'enllaç a l'audioguia es pot trobar al web de l'Ajuntament de Manresa i a través dels codis QR que hi ha a cada placa. Paral·lelament, s'han instal·lat 9 plaques identificatives i informatives dels refugis i espais bombardejats posades en diferents indrets del recorregut. Perquè visibilitzéssim els refugis i punts informatius importants sobre els bombardeigs franquistes a Manresa. D'aquí ha sortit una audioguia de 24 punts que es troba al llarg de la ciutat, amb codi QR, et pots baixar l'àudio, el text i fotografies, tota la informació de cada punt, com aquest del grup escolar Renaixença, un dels refugis més importants de la ciutat, que va construir la Junta de Defensa Passiva de la Població Civil, que aleshores va fer una feina espectacular, fantàstica, de protecció de la població, no? Una tasca admirada per la Generalitat, que ho posava com a exemple d'altres municipis de Catalunya. També es reeditarà el fulletó dels espais de memòria de Manresa per recollir la informació del nou itinerari.